esperanza, la canción que con ternura te canta. Quiero que no desesperes la belleza de la noche y estos tus amigos de la radio con canciones te dirán, es tu buena compañera la radio. Tú cuántas voces oirás, cuántas veces sentirás que te llaman, soñarás. Oh, nos olvides por favor, a tu lado estaremos siempre con amor. El misterio de la noche con sus versos, sus canciones harán que reviva tu esperanza, la canción que con ternura te canta. Quiero que no desesperes la belleza de la noche y estos tus amigos de la radio con canciones te dirán, es tu buena compañera la radio. El misterio de la noche con sus versos, sus canciones harán que reviva tu esperanza, la canción que con ternura te canta. Quiero que no desesperes la belleza de la noche y estos tus amigos de la radio. Bé, bromes a part, podem ja anunciar que es troba aquí amb nosaltres Santi Vendrell, que sortirà dintre de 10 minuts, també el Príncipe Azul, la princesa Aurora, que està encantadora, i llavors ara la ràdio és maca perquè hi ha 10 expertes veteranes i després hi ha 10 joves. I ara tenim el gust, el goig de presentar-vos a les 10 més joves de Ràdio Girona. Son los nostres amics Imma Nis y Xavi Solà. Y ahora nos marchamos tú y yo con la seguridad de que vas a volver en la segunda parte. Aquí están la parella feliç, la parella jove de la ràdio. Hola, què tal? Ja ens en farem tots sols, em sembla. Hola, bona nit. Es diu Maria Jesús Marina, jo li dic menina, la menina. I marca la Francina Bonis, i marca en Narcís Planes, i marca molta gent, però que demà sí estaran amb nosaltres en un dia que es fa especial, eso comeremos. Llaman aquí.
pasaron por aquí, por la campiña gerundense, y fueron los primeros pobladores y que leyes o costumbres los trajeron con ellos. No sé si fueron marineros o nómadas, tal vez de los dos. En aquellos tiempos prehistóricos, los pueblos invasores se distinguían por su cultura de enterrar sus muertos. Unos usaban túmulos y otros tumbas. Gerona recibió a estos últimos, que le aportaron además el torno del alfarero y la moneda. Entre todos a construir esta sociedad para la cual tenemos un proyecto sólido, un proyecto de futuro, un proyecto de progreso, y que para nuestra ciudad, para nuestra Girona, Radio Girona sea realmente un elemento importante que sirva a este objetivo que nos hemos trazado desde el Ayuntamiento para llegar a convertirla en una alternativa cultural, en una alternativa turística, en una alternativa comercial a otras ciudades de Cataluña. Que 50 anys de ràdio és un fet molt important, significa un arrelament amb la realitat de Girona que molts no tenen, i jo crec que poder commemorar una efemèride d'aquesta envergadura vol dir un compromís enorme de cara al futur. Jo crec que repassar la història de 50 anys de ràdio a Girona ha de poder significar pensar en el futur, pensar en una ràdio al servei de Girona i de la comunitat gironina, pensar en els usuaris d'aquesta ràdio i pensar en que els destinataris de la ràdio són el conjunt dels ciutadans. Jo crec que Ràdio Girona ho ha estat fent i fent bé durant molt de temps i que en el futur ho seguirà fent. Jo crec que la presència a Girona del senyor Ramon Rato, president del Consell d'Administració de la cadena d'emissores Rato, és una garantia de que Ràdio Girona seguirà integrada i vinculada en la terra gironina. I jo li passo la paraula perquè ell ens comenti també aquests 50 anys. Es para mí una gran oportunidad hablar después del alcalde, porque no solamente confirmo todas sus palabras, sino que añado una. Queremos que en Gerona comience la gran colaboración de todos los españoles y que todos sepamos ceder en unión de la unidad de la patria y del bien común. Señores, los 50 años representan experiencia y credibilidad, y yo les pido a todos que me ayuden a lograr esta comunidad de intereses y de ideas y de esperanza. Gracias. Celebrar el 50aniari del sí o el que sí és realment important, són 50 anys de lluita i d'esforç, en aquest cas és de Ràdio Girona, un mitjà de comunicació important per Girona i les seves comarques, i per tant jo penso que tots plegats el que hem de fer és estar contents i congratulants de poder estar reunits avui per celebrar una cosa important com és un 50aniari. Jo suposo que durant aquest temps hi ha hagut els seus més i els seus menys, la lluita habitual de 50 anys d'anar fent la tasca diària, però penso que en aquests moments amb la solera jo diria que s'ha agafat amb el 50aniari i amb les noves fórmules i la nova empenta que fa la ràdio. Espero, desitjo, així no serà, que Ràdio Girona continuï lluitant per nosaltres, per Girona i les seves comarques, amb aquesta tasca diària que deia abans, que és important i en la qual nosaltres, a través de les institucions, penso que devem ajudar encara només sigui moralment, en el sentit de saber que estem al seu costat, reconeixent un servei que estan fent per tots nosaltres. Doncs bé, 50 anys de ràdio han estat tota una vida dedicada a una mateixa professió, que ha estat no només que un treball, ha estat una estimació en el medi. El medi de comunicació per mi ha estat l'amistat, la ràdio, jo la considero més que res, un mitjà d'estar en contacte amb tota una gent a la qual els pots portar molts missatges. La nostra feina és una feina diferent de moltes altres. Nosaltres podem fer arribar els nostres sentiments i locutors normalment podem fer també molt per la cultura, per tot el que nosaltres estimem. Jo particularment que he estimat i estimo molt la meva terra, Catalunya, he intentat sempre portar el missatge de la nostra pàtria. I puc dir que
des de l'any 42 he fet els programes en català. El primer programa en català de tota la nostra terra ha estat Nostra Dansa, que des de l'any 42 he fet en català, i he intentat sempre fer tot el que era possible per enlairar la cultura catalana, per ajudar-li, per portar a la meva veu tot el que jo sentia i el que creia que significava per nosaltres. Llavors, he treballat no solament en feina, sinó com a idealista d'una cosa que se sent molt a dintre i que aquest mitjà m'ha portat l'ocasió de poder exterioritzar. Ràdio Girona, per tant, ha estat per a mi una cosa molt viva, que continua sent, que continua estant, que continua fent programes, que continua visquent amb tota l'ànima aquesta emissora que la voldria cada dia més nostra, més gironina, més entranyable de les coses de la nostra petita i bonica ciutat, que se la sentís ben bé una cosa molt, que pot fer molt i pot ajudar molt amb tots els mitjans que siguin per ajudar amb tota classe de coses que puguin enlairar la nostra petita i bonica ciutat. Per això jo continuo amb els programes, per això continuo fent tot el possible per estar al costat de Ràdio Girona, que de fet ha estat tota la meva vida, 50 anys, és una vida llarga ja, és una vida professional dedicada a un mitjà que estimo i que penso que continuaré estimant. Gràcies per l'atenció que tenen, de la gentilesa en arribar a aquests micròfons. He estat 32 anys a la ràdio al servei del públic. Llavors, en aquests dies tan assenyalats per mi, ja que he celebrat les botes de plata i les botes d'or, he fet una aportació a la ràdio amb una exposició d'aparells de ràdio antics que m'agradaria que el públic, que ha sigut molt de públic el que l'ha visitat, i amb tot i per tot a la seva disposició. Moltes gràcies. T'anaria a dir en primer lloc que a mi em pesa, m'ha caigut, m'ha tocat. He procurat, no sé, celebrar-lo de la forma millor possible, però és que 50 anys d'història això és molt difícil, inclús de resumir, inclús de, no sé com dir-ho, de concretar una miqueta, però jo destacaria principalment que a part d'aquells primers anys inicials seria a partir dels anys 60 quan la Ràdio Girona té una evolució i particularment, no sé, seria inclús quan ens vam associar a la cadena SER i quan va haver-hi un canvi en el Consell d'Administració entrant l'empresa o el senyor don Ramon de Rato. A partir d'aquí em van deixar a mi molt les mans lliures i hem aconseguit canviar la imatge de l'emissora canviant de locals, hem aconseguit també traslladar-nos a un lloc nou per al centre emissor i en fi hem col·locat tot, no sé com dir, els d'això, equips nous, tot ha sigut, en fi, a partir dels anys 70 o així, ja ens anem a col·locar com una emissora important, jo crec que ho és, de màxima audiència a la província.